Com esteu? Trobareu que va vestida un poc rara, però és que avui va vestida de contes, perquè jo, la meva idea era contar-vos un conte i així fem-vos passar una estoneta un poc divertida. Jo vos contaré un conte que segur que coneixeu tots, que és el conte dels tres porquets. Au i dai, això eren tres germans porquets, en Pep, en Toni i en Joan. Eren tres germans que s'estimaven molt, però un dia en Pep els va dir: jo me vull fer una casa. I els altres dos el miraren i digueren: ah sí, és una bona idea, i com la te faràs? I en Pep li va dir: jo crec que la me faré de palla, perquè la palla és molt còmoda i a més és molt calenteta en l'hivern. Així que en Pep va deixar els dos germans i se va fer una casa de palla. Ell vivia en aquesta casa i era molt feliç. Però ell no sabia una cosa, que hi havia un llop molt dolent i que tenia molta gana. I va saber que un dels tres porquets, en Pep, s'havia fet una casa de palla. Així que un dia va anar a veure el llop i li va dir: porquet, obrim la porta. Toc. I el porquet li va dir: no, jo no te vull obrir, perquè jo sé que tu ets molt dolent i que si jo t'obro la porta, me menjaràs. I el llop li va dir: si no m'obris la porta, bufaré fins que la casa te tomaré. I el llop va agafar molt d'aire i va bufar tot quan va poder. Aquella casa, quan era de palla, era molt bona de tomar, i la casa de palla va caure en terra. El porquet, tot d'una, va començar a demanar ajuda, però sabia que el segon porquet, el seu germà, Toni, li havia dit que també se faria una caseta, però que ell la faria de fusta, perquè va veure que de palla el llop la podria bufar. Així que aquell porquet va construir aquesta caseta de fusta tan guapa. Tot content, els dos germans porquets, en Pep i en Toni, van viure dins la caseta de fusta. Però un dia va tornar a venir el llop i els va tocar la porta. Toc. Qui és? Va dir el germà porquet. Som el llop. Obrim la porta. Si no la m'obris, bufaré fins que la casa te tomaré. Però el germà que havia fet la caseta de fusta va dir: no la me tomaràs, perquè aquesta casa és molt més forta que la del meu germà. El llop no li va fer gent de cas, va agafar aire i va començar a bufar. Però no li va bastar un pic, va haver de tornar a bufar. Aquesta vegada encara li va agafar molt més aire i va bufar amb totes les seves forces. Va bufar tan fort que també va tomar la casa. I així que els dos germans porquets van haver d'anar a la casa del germà porquet, el més petitet, que li deia en Joan. En Joan els havia dit que era molt viu, que ell la faria d'una bona paret. I així no la podria tomar, perquè seria una casa forta de pedra que mai la tomaria. Així que els tres germans porquet se n'anaren a viure tots junts en aquesta casa de pedra. Però va tornar a venir. Qui va tornar a venir? El llop. El llop hi va anar i va tornar a tocar la porta. Toc. I el petit Joan li va dir: ja pot tocar que no t'obrirem perquè tu me'l vols menjar. I el llop els va tornar a dir: si no m'obriu, bufaré fins que la casa vos tomaré. Bé, va bufar i va tornar a bufar. Però aquella casa era tan forta que no la va poder tomar. Així que va fer el llop. Va mirar aquella casa i va veure que la casa tenia una ximonera. I la ximonera, ell va pujar i va entrar per dins la ximonera. I el llop, quan els va dir: si no m'obriu la porta, entraré a la ximonera. Els dos porquets van començar a plorar, però en Joan, el petit, els va dir: no ploreu, perquè en aquesta ximonera encendrem el foc. I així, quan ensenyem el foc i el llop caigui, se cremarà la cova. Sí, van dir els porquets. Així que van fer ràpidament
i quan el llop va caure dins la xemeneia, se va cremar el cul. Va dir el llop perquè li va fer molt de mal, li va cremar la gran cova. I després que quan van veure que el llop havien derrotat i que no tornaria per mai més, van viure super feliços en aquesta casa de pedra. I així van viure molt contents. I conte, que va!